fet un treball d'investigació sobre la migració valenciana als Estats Units d'Amèrica a principis de segle. Vaig arribar al tema per qüestions familiars i a partir d'ahí pues, el resultat és este llibre que vinc a presentar un poc aquesta vespre hacia el museu. Molt bé, Pepa, doncs benvinguda al Museu Valencià d'Etnologia. Igual vas començar, has dit que vas arribar al tema per qüestions familiars. Especifica un poquet, conta'm aquesta història, que crec que pot ser... Pues, els antecedents era que m'abuelo patern va ser un d'aquests emigrants, de milers de valencians que emigraren en aquesta època, i a casa del meu pare sempre s'havia conservat, jo a este abuelo no el vaig conèixer, quan ell va morir jo tenia 2 anys, però el baúl, la maleta i tots els documents que ell va portar d'Amèrica estagueren en la pallissa de ma casa pues, hasta que jo els vaig descobrir seguint adolescent i vaig començar a qüestionar-me allò que era, d'on venia i a partir d'ahí pràcticament això és l'origen del meu interès. I de l'interès este quasi familiar a l'interès més acadèmic, com això pues, és el pes? El vot va ser gràcies a una publicació del 2012 de Teresa Morell, neta d'emigrants de la zona de la Marina Alta. Ella va publicar segurament el que és el llibre de referència entorn a aquest tema, perquè encara que parega mentira, la bibliografia existent sobre el tema és zero. Entonces, a raïs de la publicació de Teresa, vaig veure que n'hi havia un potencial molt gran de posar en valor no sols la meva història familiar, la de moltes altres famílies d'un territori valencià molt determinat, i vaig decidir fer una tesi doctoral, també com una manera de valoritzar, de donar-li valor a aquestes experiències, de portar-les a un camp acadèmic, perquè en aquest mateix moment va coincidir que estava fent un documental, el de Juli Esteve. El treball de Juli Esteve i el meu ha sigut paral·lel en el temps i vaig pensar que una manera de donar-li valor a aquestes experiències era fer una tesi doctoral, donar-ho a conèixer dins de l'acadèmia. Sí, perquè jo he llegit en la introducció que tu fas alguna menció, una introducció, no, que el primer capítol, que fas una introducció a, no sé si utilitzes la paraula, invisibilitat d'aquest tema, no? Que jo crec que és una cosa que estic prou d'acord, no? Que sempre és un d'estos, el tema de les emigracions valencianes, no només aquesta, sinó altres, tu creus que podríem dir que han estat prou... A veure, jo crec que tenim, a més, seguim el territori valencià una terra que mos la venen com acollidora, acollidora de gent del nord d'Europa, també d'immigrants, però la part d'emigració a Sud-amèrica, a Centro-Europa, a França, és una part de la història valenciana molt oblidada, molt oblidada. És tan concret, jo crec que hasta el treball de Teresa Morell ningú havia sentit parlar. Només quedava, sí, quedava, que ho hem pogut rescatar, quedava reduït a l'àmbit familiar, una memòria molt casolana i molt familiar, però altres, com la migració a França durant la Primera Guerra Mundial, va ser brutal. Totalment desconeguda. De Castelló se n'anà moltíssima gent, de València també. Després sí que és de veres que la migració a Argèlia des d'Alacant, però són obres que es poden contar en els dits de la mà. La emigració ja dels anys, la d'Argentina a principis de segle, que és contemporània d'esta, tampoc és molt coneguda. M'estic referint a nivell d'estudis acadèmics. Sí, estem en això. Jo dic que invisibilitat és acadèmica. I després, si parlem també una traonada d'emigració a Venezuela en els anys 50, i ja més tardíament la dels anys 60 a Centro-Europa, a Alemanya i a Suïssa. Nosaltres vam per una expo d'aquest tema. Sí, que també seran de les poques referències. Però sí que és de veres que jo crec que així tenim un poc oblidat el tema de que en una època fórem emigrants i no pocs.
de cada casa. És més interessant. I de diverses generacions, de diverses generacions. Quan ara és un tema d'absoluta actualitat, no? Que sembla que és un tema aliè, però que ens afecta molt. I a nivell d'estructura, conta'ns un poquet l'estructura que tu li has donat al treball, l'estructura que té la tesi, pues encara que sigui a grans trets. La tesi, pel producte que és, si és un treball acadèmic, un poc s'assignita a el que és una estructura clàssica d'una tesi. El que pot ser, a lo millor, és un poquet més innovador, per dir-ho d'alguna manera, o més diferent, és la metodologia. Jo he intentat un poc conjugar en la metodologia una aproximació més macro, més des de la història en mayúscules, en una aproximació més micro, més individual, a través de materials biogràfics i personals. I ahí entra, pues, tot, a banda del material familiar que jo poguera tindre, tot el que ha replegat en molts pobles de moltes famílies que m'han cedit amablement fotografies, cartes, revistes, però també objectes que vingueren quasi fa 100 anys en maletes i baúls, càmeres de fotos, gramòfons, revistes, roba, tot això s'ha conservat i jo he intentat traure-ho a la llum i plasmar-ho i llegir aquestes experiències dels valencians a través de tot aquest tipus de material. I geogràficament, bueno, has mencionat Carlet, s'ha quedat molt clar, però no només és la Ribera, veritat? No. El punt, com si digueres, el punt zero de la migració als Estats Units va ser les Dos Marines, en la província d'Alacant. Jo he centrat el meu treball en quatre comarques concretes, dos de la província d'Alacant i dos de la de València, vindrien a ser les comarques centrals, perquè són les del nord d'Alacant i el sud de València, i a més són limítrofes unes en les altres, que això també ens permet l'explicació de com s'expandiren les notícies sobre la migració als Estats Units, que es va limitar a unes comarques molt concretes. Com te deia, el punt zero va ser la Marina Alta i pobles com Orba, Murla, Opego, però també se va estendre cap a la Vall d'Albaida, cap al Comtat, la Marina Baixa, i ja votant a la província de València, la Safor, que també va ser molt, molt significatiu en alguns pobles, i d'ahí ja la Ribera Alta i la Ribera Baixa. Encara que la Ribera Alta sí que és de veres que només va afectar a mitja dotzena de pobles, pot ser entre els que més en Carlet i en Guadassuar, però del Xinet també se m'anarxen, del Cira també, de Carcaixent també, però ja a uns nivells molt més menys significatius numèricament que els pobles de la Marina. Sí que és de veres que es troben emigrants als Estats Units com ara de gent del racó d'Ademús, però això Juli Esteve també ho diu en algun moment en el seu treball, i és de veres que aquesta gent, jo penso que se'n va anar més per contagi de la gent que se'n va anar des de Terol que des de València. Yeah. I per exemple de Castelló no se'n va anar quasi ningú. I de València ciutat, tampoc? De València, o àrea metropolitana? Sí. De l'àrea metropolitana jo he localitzat a millor 3 o 4 persones. Que és molt poc. Que és molt pràcticament poc. Res. No és representatiu. I no sé si és perquè tenien contacte, que això és que això en el meu treball ho parlo també de com s'expandixen i se comuniquen les notícies sobre la possibilitat d'anar-se'n als Estats Units. Bueno, tu menciones, i fins a on arriben. Menciones la qüestió de les xarxes, no? De les xarxes de treball, que és un tema molt interessant del treball que has fet, no? La trasplantació esta de funcionar en xarxa. No? Sí, perquè la hipòtesi de la que jo partia és que, bueno, una vegada estudiats els diversos materials i els antecedents, establint unes premisses de els emigrants, que va ser una migració fonamentalment masculina i en grup. No va ser una aventura individual que m'emprenia un en busca, sinó que en tot moment partir en grups arropats en gent del mateix poble o de la mateixa comarca. I jo tinc la hipòtesi, bueno, sostinc la hipòtesi en el meu treball, de que aquestes colles que ja existien a Cim València, d'anar a treballar en colles que se llogaven i seguint el cicle de l'agrícola, quan hi havia que segar blat, quan hi havia que collir taronja, quan hi havia que segar arròs, quan hi havia que arreplegar el raïm o podar la vinya,
aquestes mateixes colles que formaven, estaven així formades per a treballar, aquestes són les que emigraren als Estats Units. Allí treballaven també colles dirigits per un cap de colla, que solia ser també un valencià més espavilaet, que gestionava contrats, gestionava els alojaments, i una vegada allí, i en ausència de les famílies, aquesta xarxa de relacions, aquestes colles, prenen molta força. Prenen força i són els que suporten els emigrants valencians en uns anys que van ser molt durs, tenint en compte que és un període que primer pateixen la crisi del 21, de la postguerra, de la Primera Guerra Mundial, i després la crisi del 29. Entonces, són moments molt crítics, molts d'ells prenen la decisió de tornar, i baix el meu punt de vista, les xarxes i les relacions que n'hi havien establides entre gent del poble i la comarca... Es repliquen, en certa manera, no? Sí. Una altra qüestió que tractes, que és fonamental, és la memòria, no? Perquè la memòria també és un dels fils que passes per tot aquest... Sí, és el que jo he dit, fer memòria. Jo en el meu treball he fet memòria, perquè la memòria no és una cosa que existís, sinó que se fa per uns motius, en un moment determinat, per una gent determinat. Jo en aquest cas pense que era el moment de fer aquesta memòria perquè estava jo, estava gent com Teresa Morell, estava gent com Juli Esteve, que teníem, hem fet altaveus per a ixa, poder fer aquesta memòria i reivindicar d'alguna manera les experiències aquestes, que d'altra manera continuarien en un calaix, en casa de cada un. Malgrat que, clar, per desgràcia, vosaltres, si jo he entès bé, clar, no tens accés a, diguem, per un tema de generació, no? a les persones que viuen... El testimoni directe, te refereixes. Sí, això també ho nomeno jo, que és allò que es diu memòria vicària o memòria indirecta, perquè la memòria se transmetix. I també parlo un poquet de com el paper de les dones com a transmissores, no són les transmissores, com a conservadores i guardianes de la memòria. Són les dones les que guarden la caixeta de sabates en els retratos i les que són encara capaces de dir este era mon pare, este era mi abuelo, perquè elles, pel seu tradicional rol recluït a l'àmbit familiar, els permetia conservar aquesta memòria. I... he perdut el fil. No, estàvem parlant del tema del manteniment de la memòria. Exacte. En lloc de ser directe, que no tenim accés... Exacte. Entonces, sí que és veritat que jo he parlat, pues, no en els emigrants. Els emigrants tenim en compte que ara tindrien més de 100 anys. Sinó filles i fills, nets i netes. Però, a pesar de lo que pugui aparèixer, la memòria ha aconseguit transmitir-se i entre tots hem aconseguit fer-la i construir-la i traure a la llum fets que d'altra manera, com t'he dit, s'haguerin quedat en un calaix o en una caixa de sabates.